Bueno, aquesta és la primera pantalla que surt. Si cliques al mig de la pantalla, s'obre aquesta. Llavors, aquí poso la contrasenya. Vale? Li donc. I ja comença el problema. Comença a parpadejar. Si li dono aquí baix, vale? Ninguna notificació nova. Si li dono aquest d'aquí, vista de tareas. Li dono una vegada i les tareas no s'obren perquè no para de parpadejar. Vale? Buscar en la web i d'aquí baix, ni amb el botó dret ni amb el botó esquerre. I si li dono el quadradet d'aquí, vale, a l'extrem esquerre, que és l'anagrama de Windows, quan vuelve a la pantalla, no passa nada. Així que, bueno, si li dono al mig de la pantalla el botó dret, no passa nada. I això continua així contínuament. Vaya mierda, no? Què hago?